Harry? Milt? Milt... Mamil? No és possible. I tant, home. Tu ets el meu darrer... Com estàs? Molt bé. Molt bé. I tu? Molt bé. Molt bé. Linda? No pot anar millor. Harry? Està... Ets feliç, no? Molt. Molt feliç. Hi ha moments en què fins i tot tinc una mica de por. Puc donar-te senzillament les gràcies o què? Sabia que estàveu fets l'un per l'altre. No t'ho havia dit jo. És molt més que això. Molt més. D'aquí una hora més o menys anem al museu. És obert de nit? Obert? Milt! Milt, Mamil! Disculpa'm, tinc tantes coses al cap. Sí, obert. El museu és obert els dijous al vespre. Harry i jo anem junts al museu i traiem llibres de la biblioteca municipal. És una vida tan diferent de la que portàvem tu i jo abans. Diferent. Molt més rica. Molt més grossa. Jo no voldria que t'ho prenguessis malament, però... Ai, ara, dona, esclar que no. N'estic molt content, Tot s'ha arreglat molt bé per tots dos. Linda. La meva Linda. Aquesta dona. És amb la seva petita dansa d'abans d'anar al llit. Una dansara, una mena de dansa de pit. Saps? Es posa una pantalla de làmpada al cap. No sé on haurà pres això, però... És per això que jo tinc el més gran i més profund respecte per Harry Potter. Aprenc d'ell. Constantment. El mateix em passa amb Linda. Cada dia una cosa nova. Amb les experiències que ell ha viscut, estar més soles és per si sol tot una lliçó. Si t'expliques les coses que hi ha preses de Linda. Tens la impressió de riure més, Milt. Has donat en el clau, Elena. Això és... Aquí es troba la diferència. Ens sabem pel matí i ja comencem a riure. Ella fa... Farsa! Acudits! Encara que li digui, Linda, sisplau, atura't! Atura't, no puc més! Estic a punt de matar, Linda, sisplau! Déu meu! Però què et passa, Milt? No puc mentir-te. A tu no eres. Mentir-me? A propòsit de què?